La qüestió sobre si les xarxes socials són enemigues de l'aprenentatge de la literatura és una qüestió que es troba d'actualitat i que es troba en el debat docent. Són espais de relació digitals i ens permeten obtindre informació, difondre'n, ens permeten també compartir recursos, idees i reflexions i, per tant, ens permeten compartir la lectura. Ara bé, és evident que també les xarxes socials són un vòrtex moltes vegades d'estrès informatiu, contribueixen a la dispersió i a la vaguetat i sovint són també un miratge relacional. Tot i això, considere que les xarxes socials, i en especial una xarxa com ara Twitter, són espais profitosos per a la conversa sobre lectura, sobre literatura, i per tant per aprofundir la formació literària dels estudiants. A la xarxa hi ha molts exemples de bones pràctiques en relació amb l'ensenyament de la literatura i l'ús de les xarxes socials. En la meva experiència hi ha el projecte Llegim i Piulem, que va néixer a Twitter l'any 2010. Juntament amb la Neus Pinart i la Judit Vives vam generar la primera tertúlia d'obres de literatura catalana en Twitter. Això després a mi em va servir per traslladar aquesta experiència a les aules juntament amb Marta Borràs i Anna Segura a l'IES Les Lomas d'Alacant. És una experiència que es pot recuperar mitjançant la wiki Paradís Les Lomas. I finalment, després d'una sèrie de reflexions sobre aquesta transposició a l'aula d'aquella tertúlia i de com la xarxa social pot ajudar a l'ensenyament de la literatura, en el número 67 de la revista Articles desenvolupa una proposta, la idea de la qual és de la Mireia Manresa, de fer servir la xarxa social Twitter per donar compte d'una experiència de formació literària. És a dir, es tracta de contrastar dues obres, El vigilant en el camp de Sègol, de J. D. Salinger, i Aquest dolor algun dia et servirà, de Peter Cameron, per les similituds que tenen, però també per la diferència de vàlua literària i estil literari. Per tant, formar els estudiants estèticament per reconèixer aquestes característiques, per poder parlar amb un mínim aparell crític d'obres literàries, però poder fer-ho d'una manera pública i en societat. En aquest sentit, la xarxa social pot ser molt útil a l'hora de donar compte d'una experiència que posa el focus en l'ensenyament de la literatura, en l'ensenyament de tècniques, en l'ensenyament de maneres de llegir, però no necessàriament que directament es desenvolupa sense cap tipus de preparació en la xarxa.